El Club del Mar de Terrassa, amb el suport de l'Afecdes i del Centre d'Immersió Diving and Combat, ha tornat a sumar esforços amb una nova jornada de ciència ciutadana, emmarcada amb el projecte Eneris. L'objectiu ha estat conèixer i documentar la biodiversitat marina de Tossa de Mar, amb la participació activa de bussejadors i col·laboradors del Club del Mar de Terrassa, compromesos amb la conservació del medi marí.